Ai, quin mal! He pujat a un arbre, he caigut i m'he romput una cama. I arribo a urgències i hi trobo una coada. Diuen que he d'esperar 2 hores. Què han de fer? Jo vaig a urgències i veig una coa que surt per la porta. Has d'esperar 3 hores perquè t'atengues metge. Està molt ocupat duent persones que han estat accidentades. Pues no basten, tenen que doblar. Tendrien que fer un hospital el doble de gran. I em no, suporto però... més gran. El doble, però. Jo sempre he d'esperar quan estic malament i vaig al metge. He d'esperar perquè no fan tant de dia els metges. Les Illes Balears n'hi hauria d'haver a Palma 10, per lo menys. I vaig tenir que esperar 1 hora allà assegut esperant que me diguessin. Però si el Moragues passa a la sala, tant. Pues és que és injust perquè, si és perquè t'has fet mal, que esperes allà mitja hora. Ara, també, havent metges, també seria una solució.